Deia Jacques Cousteau que ens oblidem que el cicle de l'aigua i de la vida són una mateixa cosa. Per això avui, per tocar el setè cel, us proposem una activitat anomenada aigua dolça. Anem-hi. O Chico falou e a Rita levou o sorriso dele, o assunto. Eu sofri se eu sofrer, mas pergunto si o meu ele ia... A veure, el nom de l'activitat aigua dolça, ja tens ganes de posar-te a la piscina. A veure, explica'ns en què consisteix. Bueno, és una activitat dirigida amb suport musical i bueno, fem una sèrie d'exercicis dins de l'aigua amb una mica coreografiats també amb el ritme de la música i bueno, intentem passar-nos-ho bé a l'hora que fem exercici. És una activitat dirigida a gent amb dificultats de moviment? Sí, és especialment per això, per la gent gran, per la gent amb algun tipus de lesió, de patologia, que bueno, el tema de l'aigua els facilita molt fer segons quins exercicis, segons quins moviments. Aquesta activitat està indicada per algunes patologies en concret? Bueno, en general per tot el tema de desgast d'articulacions, artrosis, tot això va molt bé perquè en l'aigua l'impacte es redueix molt i el pes corporal disminueix a més de la meitat i llavors és el que et deia, que els exercicis es fan molt més senzills, es fan molt més pràctics a l'hora de... es noten molt més còmodes, les senyores sobretot, que és la majoria, i això els agrada, els fa sentir bé, amb confiança. A nivell de beneficis psicològics o de benestar... Clar, és aquest el joc que té, que es veuen amb més confiança, cada cop poden fer més coses que fora de l'aigua poder no podien fer, com aixecar la cama, moure braços, amplitud de moviments. Amb l'aigua se'ls fa molt més senzill i van agafant confiança, se senten millor, a part amb la música, veuen a gent per aquí, es coneixen entre elles, fan molta vida familiar i porten molts anys i bueno, es coneixen de... vés-te'n a saber quan, però sí, tenen molta amistat i amb nosaltres es porten molt bé també i ens riem tots junts aquí. Mas é que a danada não tem coração. Tem não, sem mais semente resolve ir embora. A vostè li agrada aquesta activitat? Per què li va bé? Molt, m'agrada molt perquè el que tinc de l'osteoporosis, tinc tot els genolls, tinc fet pols i així, veig que això m'ha anat solventant alguna cosa. I en tots sentits, contenta de que em veig més animada i tot. O sigui que i després amb la gent, amb els professors, tots tinc molta il·lusió amb tot. A mi em va molt bé l'aigua dolça perquè surto d'aquí més animada, amb més ganes, amb moltes ganes de caminar i quan vinc amb autobús però com em vaig tinc ganes de caminar. I em trobo molt a gust, a més hi ha molt bon ambient. Jo tinc 74 anys i llavors em va molt bé l'activitat per l'esquena, per la musculatura, per les cames, templa els nervis. A mi m'agrada molt l'aigua, o sigui, nedar m'agrada molt i aquesta aigua dolça em va perfecte, molt bé, perquè no és massa forta com a l'aigua gym, és una miqueta més fluixa, més light que l'aigua gym i a part de passar-t'ho bé, a mi em va força bé pel cos i per la ment. Vostè amb aquesta activitat toca el setè cel? Sí, muy contenta. Mira si estoy contenta que voy a cantar una canción. Molt bé, doncs escolti, acabem amb aquesta cançó que és una bona prova del que genera aquesta activitat. A veure, com fa? Rosita de un verde parmal, no seas así, no seas así. Olvida ese rubio oficial y quiéreme a mí, Y amor con amor se paga, ya lo verás, ya lo verás. I otra. Olé, molt bé, moltes gràcies. Si quieres que yo te quiera,
y ha de ser con el ajuste, que tú no has de hablar con nadie y yo con el que me guste.